bé, eh? Sí. Aquí, col·locades. Et sents una mica com a casa o no? Com si anéssim a streamejar. Avui tenim una vetllada molt especial. Gent que s'esbatussa més fort que els sostres i en la porta. Anem a veure el primer combat de la nit. Som-hi, Mayichi. D'acord, anem allà. Uau. Atenció, el ganxo de dreta és un autoganxo del senyor de verd. Autoganxo. Espectacular. Això no ho facis, Mayichi. No, que no, Sobretot, No, comencem. Passem al següent combat. Podràs superar això? El primer ha sigut demasiado... Compte que tenim uns koales moníssims. Compte que s'aproximen. Ha deixat anar un cop el primer koala. Compte ara que s'agafen. Ai, Mayichi, jo no ho veig clar, això. Mayichi, qui guanyarà? Qui creus que guanyarà? Sembla que el de davant, el que està a l'esquerra... S'amenacen, Ara amb la mirada, S'amenacen. Això ho has de fer, Amenaça amb la mirada. Compte que sembla que estan petons. Ara hi ha un soroll. Amenaça amb un crit. També ho has de fer. I ara, compte, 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 papa. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Entrem a la recta final, penúltim combat amb dos púgils molt especials. Sí? Ara flipem. Els dos primers són molt bons, eh? Compte amb aquests dos robots. Un és el monstre 1, que va de rosa, i l'altre és una mena de... Com li diríem? Aquest amb les pinces. És com un llamàntol, amb les pinces carbasses. Qui guanyarà? El gran sempre que puc, però el petit s'escapa bé, El petit té la tècnica de fugir, no? De moment està fugint. El llamàntol el persegueix. Compte que deixa anar un braç. Compte que el petit és petit, però té molt de perill. Compte ara el cara a cara, Estan allò, mesurant distància. Què passarà? A terra! L'ha noquejat! L'ha noquejat el petit, el llevant-ho carbassa, Ara sí que sí. Ja que suposava que el gran tamall podria, però no. Doncs no, El petit a vegades... I ara sí que sí, Mayichi. Anem a l'últim combat de la nit. Compte, Bob Esponja a terra! Amb Hello Kitty. Compte que s'aixeca Hello Kitty. Ara sembla que tenen un intercanvi de paraules. S'abracen, l'abraçada de l'os és una mica això. Hello Kitty, tu pots. Al mig de la plaça de Madrid. Aquí veiem com Bob Esponja es regira. A veure qui guanyarà, què passarà, Mayichi, qui anirà a terra? Hello Kitty, Hello Kitty. Hello Kitty, anem amb Hello Kitty, vamos, Hello Kitty, som-hi. Vaja. Per mi ha guanyat la Hello Kitty. Aquí la canalla patint una mica, Sí, de veritat. Mayichi, fins aquí la desvetllada de l'any. Moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies, Mayichi. Sort en la teva vetllada. Un aplaudiment per ella, sisplau. Gràcies.